L'agrupació de pessebristes cada any ha anat creixent, ja som més de 60 pessebristes i es formen grups bastant grans per poder elaborar cada pessebre. Aquest any el tema que hem triat ha sigut mites i llegendes. La composició de pessebristes que tenim ha crescut amb molt de jovent, sobretot noies, que ja superen els nois, i és una expressió d'art que fan tots els pessebristes que combinen el tema bíblic amb el tema artístic també d'incorporar imatges bíblics amb imatges temàtiques del tema que està triat aquest any. Portem, de moment, des que tenim oberts, rècord de visites. Portem més visites que l'any que vam fer al cinema, l'any 2019, que va ser el que en van venir més, i aquest any animem que puguem continuar creixent i que ens vinguin a veure.